Per tal de fer aquest curs, no cal que t'entretingues descarregant ni instal·lant cap aplicació. És totalment online. Si vols aprendre al teu aire sense registrar-te o vols provar el curs, només cal que vagis a interdidactica.com. Una volta dins, accepta o gestiona la publicitat. A continuació, fes clic en la senyera. Tot seguit, clica en el centre de la pantalla. Després, en el botó Alumnes. I per últim, en el botó Entrar sense registrar-te. Com explicàvem en la lliçó 7, registrar-se és molt fàcil. Et permet reprendre el curs on el deixares la sessió anterior, aparèixer en el rànquing de velocitat i obtindre el diploma de mecanografia.